benvinguts i benvingudes a un nou Vilamarxant Coneix-te. Avui a l'I tu de qui eres parlarem amb Esther Clemente, la fallera major de la Falla Pensatifet d'aquest 2023. Anem a conèixer d'Esther qui és, què fa, què espera d'aquestes falles i molt més al següent vídeo. Després, a l'Història Vilamarxant parlarem de l'indumentària fallera, aquests tratges de faller i fallera, d'on ve, com va començar aquesta tradició d'indumentària i per què, també a l'últim vídeo de Vilamarxant Història. Buenas, benvinguts a un nou Vilamarxant Coneix-te. Avui estem ací a la Falla Pensatifet amb la seva fallera major, Esther Clemente. Anem a veure què ens conta ella. Hola Esther, què tal? Hola Marta, bona vesprada. Bona vesprada. I bueno, Vilamarxant Coneix-te, pues, això anem, i en concret estem a la secció I tu de qui eres, que també ara parlarem d'això, però el primer, venim a conèixer Esther. Qui és Esther? Bueno, pues Esther és una persona que viu al poble de Vilamarxant i que a més se sent de poble i se sent orgullosa de ser de poble i que li agrada rodejar-se de gent que li aporten bones coses i poder ella també aportar. Del poble, te sents de poble, del poble de tota la vida, entenc. De tota la vida, sí, sí. Família vilamarxantera? Sí, tots. Tots. Una de les coses d'ací del Vilamarxant Coneix-te que sempre anem preguntant és un poc aquesta part dels malnoms, els cognoms del poble, ja que, bueno, al final el poble pareix que si no coneixes a la gent per els seus malnoms, no eres del poble. Què ens pots contar dels teus malnoms? Pues mira, per part de mon pare, ma abuela és Rosita la Valera, i mon abuelo era Jesús el Churro, perquè no era del poble, era de fora del poble. El xurro, pum. Entonces jo crec que estava catalogat per això. I per part de ma mare eren els Ruixos. Sempre els han conegut com això, hi ha un que és més que l'altre, per exemple, ton pare parles que té dos, no? Has nombrat dos. Hi ha un més conegut que l'altre o...? A mi particularment sempre m'han comentat con la Valera. O sea, el de m'abuelo el sé, però perquè així tenen conversacions familiars, però en el carrer me diuen, pues, que tu eres la neta de Rosita Valera. Sí, de la Valera. I què tal? Com explicar? Jo entenc que en molts pobles al final es parla de cognoms, jo conec aquest poble, no? I al final és d'ací. És de veres que te coneixes de tots els llocs, com la neta de... Com et sents tu quan te diuen això? Esta és la neta de la Valera. Què representa per a tu aquest malnom? Pues bueno, significa familia, entonces ve que sí que me identifique, ¿no? En el apodo de mi abuela, bueno, pues no tant igual en el apodo de mi abuela, perquè mi abuela sempre ha sigut un caràcter més extravertit i tal. Jo crec que tire, no? Sempre me diuen que tire més a la banda de ma mare, no? Els Ruixos, per caràcter i tal. Però bueno, sí, és... Ai, m'agrada que me coneguen per l'apodo de la família, sí. És increïble això, no? Hasta que te tiren ja no sols per l'apodo, sinó per el caràcter de la família. Per caràcter, sí. Va tot ahí, tot relacionat. Sí. Que fort. I bueno, els dies de Vilamarxant de tota la vida, educació, com tota meva Vilamarxant, Sí, jo tota l'escola a l'Horta Major, després a l'institut, i després, bueno, hasta que ja vaig estudiar el grau que va ser a València. Què vas estudiar? Grau de psicologia. Tenies clar des de ben menuda que volies psicologia? No, ja vas tindre diverses idees. Vas passar, jo crec que de ser veterinària a professora i ja en batxiller ja vas decidir estudiar psicologia. I què és el que més t'agrada de la psicologia? Jo crec que l'intentar entendre un poc com funciona el nostre cap, no? I el poder comprendre les conductes que a voltes tenim i les emocions, entonces jo crec que això és el que més me va atraure. Et dediques actualment a la psicologia? Sí. Exercir de psicòloga? Sí, al final sí. Ara sí, ara soc psicòloga en diversos puestos. Pues en una residència en la Pobla de Vallbona i en Catarroja en una associació de familiar d'Alzheimer. Me dediqué a la gent gran. Què tal? Què és el que més t'agrada del teu treball? Jo crec que el poder parlar en ells, no? El tindre contacte diari en ells, a mi m'agrada treballar en la persona. Després també com tornen a la feina que tu fas, no? Ells, per la malaltia que tenen, no recorden qui soc, però sí recorden o sí que me veuen com una persona coneguda, no? Entonces, l'estima en la que te tornen la teva feina pues, fa que moltes voltes te'n vagis contenta a casa. N'hi ha de tot, n'hi ha dies de tot, però la majoria de voltes sí. Que fort, no? Aquestes edats que al final han estat sempre ahí recordant tot i de repente arriba un dia que ha passat. Sí. Tenies clar també quan va ser tirar per la psicologia que seria per a persones grans, com has comentat?
No, jo volia dedicar-me a psicòloga d'infantil, de xiquets. De fet, pensava que les pràctiques anava a tindre's com en un centre de xiquets en risc d'exclusió. Perquè la descripció estava així quan jo vaig llegir l'oferta. I quan vaig arribar, resulta que era una residència en València, quan vaig entrar me vas trobar tota la història. Però bueno, mira, me va enganxar tant que vas decidir continuar estudiant i especialitzar-me en aquest àmbit. Vas acabar especialitzant-te inclús en això. Sí. Després, claro, venint de grau de Bologna, pues toca fer màster. Entonces, màster en psicogerontologia i en psicologia general sanitària. El teu dia a dia realment és amb aquestes persones, a tota hora, que és el que entenc que és un treball dur, no? O almenys per a mi el que me contes, sobretot el tema de l'Alzheimer, que dius que moltes vegades no recorden, tal, què és el més bonic o el més dur d'aquest treball? Mira, és una malaltia duríssima, perquè veus com van deteriorant-se, perquè és algo inevitable, el que passa que nosaltres treballem per a que aquest deteriorament vagi el més lent possible. Entonces, com veus com la persona va passant per les fases és dur, no? Però el que és molt gratificant és poder treballar en elles i el que te van aportant en el dia a dia, que és el que comentava. Al final ells te tornen de la seva manera, la seva estima, i veure com entre ells fan grup. Perquè jo treballo en grup i entonces sí que entre ells ajuden, no? Pues mira, te dona, no sé, el llapis, no? O tu te sentes així, o se saluden, no? No recorden qui són, però sí que s'identifiquen com a grup. I a mi això m'emociona molt, m'agrada. És el que dius, dur però gratificant, no? Sí. Al final, a la fi del dia... Bueno. I a la fi del dia tornes a casa i més en aquestes dates i fallera, no? I fallera, sí. També fallera de tota la vida? A veure, estic des de la falla per satisfet des dels 9 anys. Però jo recordo de xicoteta que jo ja anava en els meus tios a la falla del Pilar, perquè part de la meva família és d'allí. Entonces jo he viscut la falla des de molt menuda. Ja les vivies, però altra falla. Sí. I després falla per satisfet perquè els amics de meus pares eren d'ací i ens apuntarem així. I ja tots cap així. I ja, entonces fallera. I hem vist per així que hi havia fotos teues d'infantil ja, que ja ho hem identificat per ahí. Què tal això? Com recordes aquesta experiència de fallera major infantil? Doncs mira, va ser, enguany fa 21 anys que ja va ser fallera major infantil. I el recorde com tan especial que sabia que en algun moment hauria de tornar a repetir. I ha sigut enguany. Sí. Sabies des de sempre que ho anaves a repetir? Tenies clar la fecha, enguany? No, con tot en esta vida i con tot el que faig és improvisat. Com és que? No. Recorde que va ser l'any passat, el dia de la crema, és com que vas tindre un clic. I veig la crema i digui, pues és que toca enguany. I ha de ser enguany. I així ha sigut. Coincidències, no? Perquè hem vist ja l'entrevista amb Àgueda i 21 anys, ella també em comentava, 21 anys les dos infantil, 21 anys les dos majors. Sí. Coincidirem entonces siguent infantils i ara també per ser majors. Que jo crec que algo poc que tragué la pandèmia ha sigut que pogueren ser juntes, perquè Àgueda anava per al 21. El que passa que vingué pandèmia i tot separar i s'ha tingut que retardar tot. Entonces, clar, pues mira, si poden treure algo bo... Claro, anem a intentar-ho, no? És que hem pogut, por lo menos, compartir els somnis juntes. Sí. Que bé. Bueno, abans de posar-nos ahí a tope en tema faller, jo volia preguntar-te, comentat faller, has dit del poble, orgullosa de ser de poble, què suposa per a tu dir que eres de Vilamarxant? És que a mi m'agrada molt saber de les tradicions i de la cultura. Entonces, jo saber que pertany a un grup, o sea, a un poble que d'alguna manera les manté, pues me fa sentir-me orgullosa. No sé, és com... Però a mi m'agrada molt viure en el poble. Caminar i conèixer els carrers, conèixer a la gent, que te creues en algú i poder saludar-te, no? I poder parlar. No sé, m'agrada. M'agrada especial, sí. No? Pareix que on t'has criat, on s'ha criat la teva família, no? Això que comentaves de la cultura i la història, al final és la història de tota la teva família. Té un algo, no? Un algo especial. Què és el que, no sé, destacaries d'un poble com Vilamarxant? Jo crec que la natura, o sigui, tota la natura que ens envolta. Tant el passeig com pujar a la Rodana, al Pi de l'Àguila, visitar les trinxeres, tota la història que té darrere les trinxeres.
passejar per el riu, que ara està superbé el passeig, i fa uns anys vas tornar a les Quatre Pedres. No les recordava tan guais, o sigui, és un passeig super xulo, molt guai, molt guai. Entonces jo crec que tota la natura que envolta el poble es fa especial, realment. És que sí. Tenim ahí una cosa que la donem per sentada, no? Pareix que com està ahí al nostre poble, al nostre costat, pues vale. Però després, ho comentava també amb l'episodi d'Àgueda, jo recordo molt quan vaig eixir de pandèmia, jo vaig tindre sort de passar-lo prop de la muntanya, però el poder pegar la volta al poble, passar pel riu, passar per la Rodana i dir, ostres, el que tenim així, que puguem tindre aquesta llibertat de pegar el passetxet, que igual hi ha algú que el pegarà... Bueno, a mi si m'haguera tocat allí, l'haguera pegat per els carrers de Madrid, de repente el poder pegar aquest passetxet per els carrers, per esta natura que és que tenim molta sort, jo crec que no ho valorem, però és que ho tenim a un pas. O sigui, el poder passejar pel riu, el poder tindre contacte amb la natura, moltes persones han de desplaçar-se fora, no? És que jo crec que no ho apreciem perquè és com que ja ho tenim superassimilat, no? De que vivim així, però és que tenim molta sort de poder tindre un baratge així. Totalment. Bueno, jo he viscut 5 anys a Madrid i sempre he dit voldré anar a la sierra, encara no he anat, ahí estem algun dia, i és de veres que al final tindré que agarrar un cotxe i desplaçar-te així. Claro. Jo per mi, ara que ve el bon temps, el millor pla per el fin de setmana és pujar, fer una volteta i després parar a almorzar, òbviament. I entonces per mi això és un pla super top. Que guai. Pues sí, així és. Apreciem un poquet el poble, disfrutem-lo, que és increïble. Tornem un poc Vilamarxant, Falles, Vilamarxant està tot ahí mesclat. Sí. Què suposa per a tu ser fallera major enguany? Fallera major per a mi és com algo que havia de complir. O sigui, per a mi les falles és sentiment. I de fet, quan parlo amb persones que no són falleres, com que no entenen, perquè jo me torno loquíssima quan arriben falles. I és que al final jo crec que has d'estar dins. Ja has de veure les falles per entendre que això és un sentiment ja no sols de la setmana fallera, sinó de tot l'any. I és una manera de poder jo col·laborar, no? O de contribuir en alguna a la meva falla. No? De dir, jo, pues, dins de la meva estima a la meva falla, no? Què més? O sigui, que pot ser més que representar-la almenys un any. Sí. Sí, la veritat és que jo no tinc aquest sentiment de fallera major, la veritat no m'he vist des de igual 5 anys, no sé, ni me'n recorde. Me'n recorde la sensació del topo, i això és la que me fa no tornar a vestir-me, però no tinc això, però com us veig i us veig en aquesta il·lusió de parlar del moment, la veritat és que dic, per què no tindré jo... Jo no pensava que anava a ser tan emocionant. No, jo sabia que era algo que volia ser, no? I que volia tornar a viure, però és que a cada mínim acte, saps? És com, ai, no? Què passa? Per exemple, el dia de plantar, el dia de plantar. I eren coses que jo sempre havia estat present en els actes, però és com que enguany ho veus, o sigui, tot superintens. O sigui, com si fora... Estàs ahí, no? És al final la màxima representant, com has dit, i joder, al final ja te queda notar d'alguna forma. Quin és l'acte que més t'agrada de les falles? Jo crec que en diria 2 o 3. O sigui, quan és per vestir-me, el dia de crida, m'encanta. M'encanta el dia de crida perquè per a mi és com l'inici de les falles. Després el tren faller m'encanta també. El tren faller m'agrada l'antes, no? El poder reunir-me en el grup, el poder fer disfraç, el poder fer el comboi i després l'eixir i disfrutar-lo. I la nit temàtica. De les falles, si tinguera que dir alguna cosa, la nit temàtica. ¿En serio? Sí, la disfruto molt. No sé, siempre que m'agrada disfrazar-me. Tren faller, ni temàtica, ni hi ha una connexió de disfresses. A part de tots els moments, reunir-se a casa, de dinar i sopar, però si tinguera que dir 3 moments, jo crec que serien aquests. Sí. M'agrada. Ja estem propedats, així que no n'hi ha un altre. Què suposa o com explicaries el que és la família fallera? No? Perquè entenem com a família, al final, si òbviament la teva família està a Falles, formaria part d'aquesta família, no? Però aquest grup de falles que es crea i que... Es fa família al final, perquè és que el casal se converteix com una segona casa, o primera, perquè clar, si passes moltes hores. Entonces, clar, en la gent que reunisses se converteix en un primer pla, no? És com que és gent confident, és gent que te divertisses molt, i de fet nosaltres ja hem passat ja no reunisses sols en falles, sinó fora de falles també. Clar. O sigui, ja hem fet grup d'amics realment. De ja veure pràcticament tots els caps de setmana. Clar.
El que fan les falles, Sí, sí, sí. el que creen. En la setmana que ara entra, si pogueres dir-li a algú que està ahí entre ser fallero o no ser fallero, ahí a punt de decidir, i tingués tu que donar-li la última explicació per a convèncer-lo de que ha de ser fallero, què li diries? Pues mira, el mateix que li vas dir a una persona el dissabte. Ha de vindre i provar. Ha de vindre i viure el que és estar en falles dins d'una falla. I després ja que decidisca, però ha de vindre i provar. No li valdria el que jo li diguera. Clar. És difícil d'explicar. És molt complicat, és molt complicat. Per a tu, quan penses en les falles o en la teua falla, no? Ja no falles, jo crec que al final el descriure les falles, i ho has descrit un poc antes, no? És com molt complicat. Pertenèixer a una falla, no? Aquest sentiment de pertenència, com podries explicar-lo? Ostres, és complicat, perquè sí que és de veure que és com que crees un vincle en aquesta comunitat, per dir-ho així. O sigui, jo me sento a gust, jo puc vindre en el meu grup o no vindre i sé que vaig a trobar algú en el que vaig a estar còmoda. I és la típica rivalitat, però me costaria molt estar en altra falla. O sigui, és com que me sent part d'ací. Sí, costa, a mi... No, jo, bueno, òbviament ja soc colpista, no vaig a negar-ho, perdoneu, que estigués en territori comanche, però és de veres que avui, quan he vingut i he entrat, Jesús, el president, però entra, i ha estat ahí insistint-me, i jo, he entrat, tenia que gravar, tenia que entrar, però hi havia ahí com un... És que tot està ahí una miqueta. És que ningú, vamos, la gent ha sigut majíssima, tots entra, tal... Però n'hi ha algo que dic, és que així jo, no és el meu casal, no? És com, el casal és com territori molt marcat. Entonces sí que és casa, perquè jo no tinc mai ningú problema en les altres falles, al revés, és el que tu comentes, sempre en els braços oberts i el que faci falta, però és com que te sents raro, és en plan de, ai, saps? No sé. Això, que així no tenim una rivalitat. No, realment no. Com hi ha en altres llocs, així mos agrada la falla i mos agrada vindre a passar-ho bé. Però és de veres que és estrany, no? Jo crec que n'hi ha rivalitat, o almenys jo la recorde quan érem més menuts, però després, conforme vas fent adulta, és com aquesta rivalitat ja no està, no? Òbviament, tu eres d'una falla, és d'una altra, però no passa res, no? És que antes sí que n'hi havia, vamos, rivalitat hasta per fer-se la pelea en petardos, saps? Era aquest rotllo. Si passes d'ací ja no estàs en territori. Total, jo me'n recordo en plan quan baixàvem perquè anem a veure la falla, o quan veiem algun pitufo que pujava a veure la falla, era de, a veure què va fer? Vigileu-lo, per favor, els dits dels ninots, per favor. Sí. Però perquè, clar, nosaltres... Ara ja no se queden mancos els ninots, però sí una gran temporada que els ninots... I la rivalitat també està xula, però és de veres que, bueno, anem a mantenir els ninots sencers, per favor, xiquets i xiquetes, no feu cas a el que estem dient. Comencen les teues falles. Ara, com les afrontes? Què esperes d'elles? Jo estic molt il·lusionada. I com te comentava, és com que cada acte per mi és com si fos algo nou. Entonces, el que espero es estar no sé, pasarles lo millor possible, en rodejar de la gent que m'estima i que estime i ja està. I que no ploga. Per favor. I que no ploga, estic mirant el temps tot el dia. Que se mantinga així com està, que està molt bé. Fa caloreta, fa temps de falles, realment. Està bé. Molt bé, doncs vaig a passar a fer unes preguntetes, però antes volia preguntar-te si vols dir alguna cosa, si n'hi ha alguna que se m'ha oblidat de preguntar, que jo també ja estic en modo falles, per si acas. No sé, si vols dir alguna cosa, algo que comentar. No sé, ara no se m'ocorre res. Bueno, si no, añadiré mai lo que siga, I ara venen unes preguntetes que estem fent a tots. Ja li comentava a Esther que esta pregunta la anem a canviar d'ordre, perquè ja desvelem un poc la resposta a aquesta pregunta al primer moment, però hem de fer-la. Així és, per als que no sapíeu el que vaig a preguntar ara, aneu-se'n al primer episodi i mireu la pregunteta, que ella digui que no la repetiria, i algun dia la tornarà a repetir, però no és avui. Esther, ¿eres sarracena? No. No, com he comentat, mi abuelo per part de mon pare de Tuejar. Els altres tres sí que entenc que eren del poble, però ell no. 75%, 75%. Quasi. Estem ahí, quasi. Bueno, bé.
I ara anem amb 2 recomanacions que estic demanant a tots els convidats al podcast que ens facin. Una d'elles és algo que tinga que veure al poble, a Vilamarxant, algo que fer, que veure, que disfrutar de Vilamarxant. Vale. I l'altra, la segona, és algo general. Pot ser algo, hagués ficat també més sentimental, pot ser algo que veure, que llegir, que viure, el que siga. Vale. Pues com comentava, jo crec que de veure en el poble tot el que ens rodejava de natura. O sea, pujar a la Rodana, pujar al Pi de l'Àguila, fer un passeig per les trinxeres, o com comentava, les Quatre Pedres. I segur que m'he algun puesto que per mi és que com que estic tornant a redescobrir ara, no? Que les famoses coves que n'hi ha per ahí, que està molt guai. N'hi ha moltes coses que veure a Vilamarxant. I de recomanar, pues mira, ja que estem en podcast, te vaig a dir, com fas moltes hores de cotxe, n'hi ha 3 podcasts que sí o sí es sent. I bueno, pues si alguna persona vol començar a sentir-los o es coneix o el que siga. Pues mira, jo sent Estirando el Chicle, que m'encanta perquè me fa molta risa, parlem de temes relacionats amb el feminisme i tal, i li dono aquest toc d'humor i jo crec que està molt bé per fer ahí empoderament i consciència. Després sent el de Ángel Martín de Por si las voces vuelven, per a tractar el tema de salut mental, molt bé també. El tracten d'una manera molt quotidiana, entrevistant a persones que són conegudes i no tan conegudes, però que normalitza qualsevol tipus de trastorn i el conten les persones que estan vivint-lo, i jo crec que està molt bé. I un altre que per mi és com superfriqui, però me fa molta risa també, que és Misterios Cotidianos, també d'Àngel Martín i d'una altra persona que no recordo el nom ara, però conten com coses que t'assusten en el dia a dia i són coses quotidianes, com per exemple despertar-te i trobar-te una xaqueta damunt de la cadira, pensar que és una persona, saps? I donar-te compte que no. O sea, lo que el nostre cervell interpreta, entonces me fa molta risa. Sí, jo és com que me pega subidón. Jo, i ese tercer no l'escolta mai, però bueno, ja està a la llista. Vaig a sentir-lo. Molt bé. Pues bueno, ahí tenim 3 recomanacions. Primer sentiu este podcast i ja després sentiu ixos, ¿vale? I ja hem arribat a la fi d'aquest Vilamarxant Coneix-te amb Esther. Moltíssimes gràcies, Gràcies a tu, Marta. Esther, per acceptar, vamos, a la primera i sense dubtar-ho. Espero que disfrutes molt de les teues falles. Gràcies. Enhorabona també per aquest títol de fallera major, clar que sí. I ja estem ahí, estem ja a punt de la planta, així que a passar-ho genial. Gràcies. I ens veiem pronte. Sí. Adeu. Adeu. Com hem comentat a l'inici d'aquest episodi, d'aquest Vilamarxant Coneix-te, avui anem a parlar de la indumentària fallera, dels tratges de faller i fallera. Quan les falles van començar la seva existència, ja vam nombrar al primer episodi, al voltant del segle XVIII, eren un simple festeig de la vespra de Sant Josep, del patró dels fusters. Aquest acte, aquesta festivitat, era organitzada per grups improvisats de veïns i de veïnes. Per tant, solien ser els homes el que duien avant la festa i ells anaven vestits com qualsevol altre dia, de carrer i sense cap indumentària tradicional, degut a que al final era una festivitat de caràcter accidental, no? Una tradició com ho és avui en dia. I tenia escassa importància en la societat valenciana, no com ara. No va ser fins als anys 1920 que per fi la dona té un paper visible en esta festa fallera, encara que fora solament un paper més honorífic, però la vestimenta de la dona va començar a tindre una importància especial. L'any 1929 va suposar un punt d'inflexió en la festa, ja que per primera vegada una dona tenia el paper de representar a les falles de València a un acte de tot el país. Va ser Pepita Samper, que va representar a València al Festival de Miss Espanya, en aquell moment, si no comenten mal, anomenat Senyoreta d'Espanya. Ella va realitzar una funció pareguda a la que fa avui en dia la Fallera Major de València, de representar a València una festa de tota València i no sols per a València, en aquest cas fora de València, el Festival Miss Espanya. I en concret, pel que es comenta a diversos
escrits que he pogut llegir, va guanyar este festival compartint aquesta vestimenta que ella duia amb tota Espanya. Per això, per aquest acte, per aquest festival, Pepita va, com si fos la meva amiga, Pepita Samper es va vestir amb un vestit de llauradora valenciana, convertint-se així en la primera persona que portava una indumentària específica representant aquesta festa, les falles. Aquest vestit, que per cert encara es conserva al Museu de la Ciutat de València, va ser la base de molts altres que es van anar utilitzant en els anys de després. En efecte, va aparèixer a partir d'ahir el càrrec honorífic per a les dones en les falles, primer anomenant-se reina fallera, després bellesa fallera i ja en el 1933 fallera major de València. Això va suposar la necessitat d'implantar una indumentària específica per a les dones i va ser un vestit inspirat en l'utilitzat en les llauradores valencianes i l'utilitzat per Pepita Samper. Després d'això, es va implantar una indumentària específica per a aquestes dones que es va inspirar en aquests vestits però que era un poc més elegant i més contemporani, anomenat vestit de Miss, i va ser utilitzat sobretot en els actes oficials. Poc de temps este vestit de Miss va deixar d'utilitzar-se i les falleres van començar a reclamar i a utilitzar aquest tratge més tradicional i més paregut al que duia la nostra amiga Pepita. I va anar, a més, adaptant-se als canvis de moda del moment. Ja cap a l'any 1940 generalitza el càrrec de fallera major, coincidint també un poc amb l'aparició d'actes multitudinaris com l'ofrena o la crida. I aleshores, al generalitzar-se aquest càrrec de fallera major, també ho van fer els vestits de fallera. Encara que aquests vestits van anar canviant conforme a les modes del moment. Haureu vist fotos antigues de fallera major on els vestits poden parèixer als que s'utilitzen avui en dia, però es noten clarament les diferències. Mentre la dona tenia el seu vestit de fallera, el faller continuava utilitzant el de carrer, que en actes oficials solia ser una jaqueta i corbata. Els tradicionals de Saragüell i Torrentí només s'utilitzaven en comptades ocasions, per la qual cosa no es podia parlar d'una indumentària masculina per a la festa. Ells seguien utilitzant aquests que comentem de carrer. No va ser fins l'any 1954 quan va néixer un vestit de faller inventat per la Junta Central Fallera. Era una espècie d'uniforme negre i va ser anomenat vestit de llaurador de gala. L'haureu vist, era una espècie de transformació de peces tradicionals amb jaqueta negra i curta de ras, camisa blanca, faixa de colors, que a més representava un poc el càrrec del faller, pantalons llargs negres i espardenyes. Al principi només l'utilitzaven els components, els membres de la Junta Central Fallera i escassament algun faller solt. Però va passar a fer-se oficial i va començar a exigir-se per a l'ofrena de la Verge. A poc, això i l'ús de l'anar fent-se obligatori va fer que tot el món l'utilitzara i no va haver més remei que generalitzar aquest tratge de faller. Amb tot això, ens trobem que en els anys 1960 els fallers i les falleres tenien el seu uniforme, tant ells com elles. La tendència en indumentària va anar canviant. Entrant en els anys 70 va començar a haver fallers que rebutjaven els vestits oficials. Volien recuperar aquests tradicionals tratges. Amb el temps s'anava valorant més aquesta indumentària tradicional que el vestit negre, en el cas dels fallers, que el vestit negre i va anar canviant a poc, tornant a imposar-se el de Saragüell i el de Torrentí. També va sorgir un nou vestit de faller, de pantalons llargs, de ratlles, que encara que era un poc més basat en la tradició que el negre, no deixava també de ser una invenció actual. I amb això van anar seguint els anys fins als tratges que porteu avui en dia, els fallers i les falleres. Amb diferències, depenent de les èpoques, però totes aquestes èpoques i tots aquests canvis representats en molts dels tratges que es duen avui en dia. Espero que us hagi sigut interessant. Si algú coneix alguna altra versió, alguna altra història de la indumentària fallera actual, que la deixa comentaris i la parlem. Gràcies.